Hola a tots i totes, soc la Clara Salicru, alumna de segon de batxillerat a l'Escola Badruna Malgrat, i ara us vinc a presentar el meu treball de recerca sobre la medicina regenerativa. Aquest és un nou camp que estudia l'autocuració de l'organisme i les diferents maneres que tenim per intentar ampliar la capacitat d'aquest. Doncs bé, jo concretament vaig voler centrar el meu treball de recerca en la part del teixit cardíac, ja que hi ha molts diferents teixits dintre del nostre cos. Per una primera part, em vaig tenir que fer un objectiu i veure realment quina era la finalitat d'aquest treball, i em vaig donar compte que el que realment volia era expandir el meu coneixement. I a més em vaig fer una hipòtesi, que era que potser en un futur la medicina regenerativa podria ajudar pacients amb patologies o lesions en el cor que per ara semblaven incurables. Doncs bé, a l'hora d'elaborar el meu treball el vaig dividir en dues parts. Primer vaig fer una part teòrica i després un marc pràctic. Dintre la part teòrica la vaig dividir en tres grans blocs. El bloc més general, en el que parlo de les diferents cèl·lules, de la divisió cel·lular i de la regeneració natural del cor, que seria la part dels teixits. Després tinc la part de la regeneració artificial, que són els mètodes i els tractaments que actualment avui a dia s'utilitzen. I per últim vaig fer una part de la regeneració en espècies no humanes, ja que m'he donat compte que és una part molt necessària, ja que tots aquests medicaments i aquests fàrmacs que estan avui a dia a comerç, doncs primer s'han provat en animals i en espècies no humanes. I també s'utilitzen molt com a model per a poder estudiar les capacitats que nosaltres no tenim però que aquests animals sí que tenen. Per l'altra banda, a la part pràctica vaig anar a un centre d'investigació que es diu l'IDIVEI, a Barcelona, on vaig estar amb el Stem Cell Potency Group dirigit per el doctor Àngel Raya i vaig poder veure les diferents investigacions actuals que s'aporten. Des d'impressions 3D que es feien de teixits actuals del cor fins a petits xips o inclús amb animals. Doncs bé, aquest treball em va proporcionar, primer de tot, que vaig assolir el meu objectiu, vaig poder entendre i vaig poder ampliar el meu coneixement. Després puc dir que actualment confirmo la hipòtesi que em vaig plantejar inicialment, que és molt possible que en un futur aquestes malalties que actualment no es poden curar tinguin una solució i un tractament, i que també entenc la necessitat biomèdica del camp en si, ja que m'he donat compte que les patologies en el cor són la primera causa de mort en tot el món i que per això és important estudiar i buscar diferents mètodes per poder ajudar en aquesta causa. I moltes gràcies per escoltar-me i espero que us hagi interessat el meu treball de recerca.